Què tal, segales i segals? Benvingudes i benvinguts a un nou capítol de Bandera Blava. Parlem de Fórmula 1 amb la parsimònia d'un doblat. Avui, Gran Premi de Miami, el gran premi més cutre que he vist a la meva vida. Sobretot, diguem, pel que fa a les floritures o a les coses que envolten a un gran premi, no a la cursa en si. La cursa en si hi ha bastantes coses a comentar. De fet, hi ha molta gent, no, que m'està enviant ara tuits en aquests moments mentre estic gravant aquest podcast, perquè són les 11:45 de la nit de diumenge, és a dir, s'ha acabat la cursa fa poc més de 45 minuts, una hora, i la veritat és que hi ha bastanta gent que està com enviant les seves opinions, enviant, doncs, la seva estrella, estrellada, supers espectacle, que ho veurem més endavant en aquest capítol. Però sí que hi ha com una mena de quòrum general respecte al que ha sigut la cerimònia prèvia al començar el Gran Premi i la posterior, a la prèvia al podi. I arrencarem amb això, ¿vale? O sigui, l'editorial d'avui serà una mica, parlem d'això. La Fórmula 1, diguem, és un esport que porta molts anys, no? Fent carreres i existint, bàsicament. És un esport que habitualment, doncs, ha anat acompanyat de molt glamour, un esport moltes vegades massa ostentós i massa clàssic, no? Llavors, què passa? Que és un esport on l'espectacle hi és present de per si, no? És a dir, on no s'ha de crear artificialment espectacle, perquè l'automobilisme, 300 km per hora, els cotxes de 300 per hora, avançant-se en destinacions de tot el món, doncs això ja comporta espectacle. Un esport que pot canviar com un mitjó en literalment un segon, o sigui, està decididíssim i en un segon està tot capgirat, això només passa a la Fórmula 1. Jo crec que no hi ha cap altre esport del món on pugui passar això. Llavors, a vegades, no, hi ha esports que no tenen aquest ítem, no, de la sorpresa i l'espectacle, i el que fan és, primer de tot, que tots els esports m'agraden molt, ¿vale? Partint, bé, n'hi ha que més, n'hi ha que menys, però tots en general m'agrada molt l'esport. Llavors, hi ha esports que es presten més a l'espectacle i esports que són més pausats, no? I moltes vegades aquests esports que són més pausats, artificialment, han de vestir a l'esport per donar-li un caire més espectacular i que entri més pels ulls, no? És a dir, per exemple, l'atletisme, no? Que puc parlar en primera persona. L'atletisme és un esport on televisivament no és del tot atractiu i segurament si no hi crees una mica de floritura, una mica d'espectacle al voltant, et costarà, no? que el teu producte tingui un sentit, no? Perquè la gent li costarà molt d'enganxar-se. Per tant, has de crear una mica de floritura, una mica d'espectacle. I aquí és on entren els americans, ¿vale? Aquí és on entren els americans. Els americans són especialistes en això. O almenys això pensava jo, és a dir, fins a dia d'avui jo no tenia cap tipus de crítica als americans perquè creen els millors espectacles del món. Són els putos amos en això, ¿vale? Amb la Super Bowl, amb la NBA, amb el futbol americà, amb el beisbol. Esports pausadíssims, pausadíssims. El futbol americà és pausadíssim. Jo no sé si heu vist mai un partit de futbol americà. Jo alguna Super Bowl l'he vist, però pausadíssim. Però han sabut vendre el Halftime Show i l'espectacle que envolta aquell partit. Si us demano els últims dos equips que han disputat el Super Bowl, probablement, si sou usuaris rasos de l'esport, igual ni us en recordeu. Jo no me'n recordo. També ara aquest any, qui va cantar? La Rihanna? Sí, la Rihanna. Us ho prometo que no m'ho he preparat. No m'ho he preparat. No hi ha guió, no hi ha res. La Rihanna va cantar i no me'n recordo dels dos equips. La NBA també, no? Està vestida, doncs, amb un espectacle al voltant i tot plegat. El beisbol, el mateix, no? El hockey, també. La Fórmula 1, això no li cal. Que es pot fer? Sí, però ben fet. Però el mateix que et funciona a la NASCAR, el mateix que et funciona a la NBA, el mateix que et funciona al futbol americà, aquí, a la Fórmula 1, no és necessari, perquè l'espectacle es crea sol. Però a part, si a més aquest intent d'espectacle que d'emoció, de presentació diferent, de no sé què, de fum, de foc, a més ho fas malament, doncs no té cap mena de sentit. És que a la intro, el protocol de sortida ha sigut una mica diferent, de formació de graella, ha sigut més d'hora, i els pilots anaven sortint un a un des d'una pantalla presentats per LL Cool J,
que a mi se'm demaneu no sé qui és, a Twitter algú m'ha dit que és un rapero molt famós, sincerament, jo pensava que em sabia una miqueta l'escena underground del rap estadounidenc, no és conya, és a dir, a mi m'agrada bastant el rap, però hauré d'estudiar més, segur que és molt, molt conegut. Però clar, això el públic europeu, si jo, que tinc 27 anys, ni fava qui és, pues imagina't algú que no estigui, que no li agradi el rap o que no sé què, dirà aquest tio qui és, saps? A més, amb molt poc salero, molt poc salero, s'ha fet etern, una presentació eterna, descafeinadíssima, no ha portat res de nou, no ha sigut ni espectacular, diria jo, i ha trencat una dinàmica de prèvia bastant interessant, on anaves veient, doncs, a Aston Martin traient l'aigua del box, bueno, hi havia com bastantes coses que estaven passant en aquell moment, tallades completament, pel LL Cool J, per presentar i dir coses com que Ocon és un grandíssim amic de Charles Leclerc, pues, si ho diu, pues serà, o que l'Spanish més Spanish és Carlos Sainz. Bueno, pues, fantàstic, meravellós, si ho diu ell, pues serà, pues serà. Ha sigut un espectacle esperpèntic, cutríssim. No vull tornar a sentir ningú mai més, i m'incloc a mi mateix, dir que els americans saben moltíssim de fer espectacle, perquè queda demostrat que no tots els americans saben de fer espectacle. I deixem-ho parlar del post, del post, és a dir, del podi. El podi va estar bé, però el moment de carros de golf, un carro de golf per Verstappen, un carro de golf per Checo Pérez i un carro de golf per Fernando Alonso, portant-los fins al podi amb un tros de gespa artificial, ho he trobat de veritat. O sigui, de càmping barato de la Costa Brava o de la Costa Daurada. No dic una de les dues costes perquè els de l'altre se m'enfaden, ¿vale? Però, tio, què és això? És que de veritat, és que jo he flipat. Per tant, a tot això, sumat a que segon any de Gran Premi i encara tenen un revolt on hi ha iots, o sigui, iots, allà portats, amb una mena de drassana, i una lona que simula l'aigua, i hi havia gent, hem vist en planos de tele, gent fotent-se el seu martini, el seu vermut, no sé què, sense... O sigui, com si estigués el niot al mar i estaven sobre un plafó de fusta. Jo, de veritat, des d'aquí nomeno ara mateix el Gran Premi de Miami com el Gran Premi més cutre de l'any. Segals i segals, benvingudes i benvinguts al Bandera Blava, Gran Premi de Miami. Blue flag, blue flag, blue flag. Come on, blue flag! Otherwise I get stuck. Come on, Bandera Blava. Parlem de Fórmula 1 amb la parsimònia d'un doblat. Escolta'ns després de cada gran premi a YouTube i a Spotify. Bé, doncs, segals i segals, després d'aquesta introducció del gran premi més cutre de l'any, el gran premi de Miami. Bueno, no sé vosaltres què us va semblar, què us ha semblat aquestes parafernàlies, que jo crec que en su cabeza sonava espectacular. En cas su cabeza parecia espectacular i ha acabat sent un autèntic desastre. A part que lo dels VIPs a la graella, algun dia ja en parlarem, perquè lo dels VIPs a la graella també és una cosa que no he acabat mai d'entendre, perquè a vegades col·loquen a gent allà que dius, hòstia, vols dir que sap gaire on s'ha ficat? Però bueno, això és un altre tema, perquè el mateix podrien dir de mi de les Le Mans Series, per tant no en parlaré gaire de moment. Doncs, amigues i amics, toca parlar del Gran Premi de Miami. Si us sembla, començarem parlant una miqueta del que ha sigut la cursa, perquè jo crec que ha sigut potser la millor cursa de l'any. M'ha semblat molt, molt, molt entretinguda. Molt entretinguda, malgrat el que torna a ser un gran premi a una sola aturada. És a dir, portem 5 gran premis tot l'any, dels quals 4 han sigut a una sola aturada. Quin sentit té això, Pirelli? O sigui, fot pedres. I a més, et diré una cosa, el Gran Premi d'Austràlia no és que fos a una aturada, és que era a 0 aturades el Gran Premi. Era l'estratègia òptima, si poguessis no aturar-te a boxes, eren 0. 0. Perdó, el de Baku, disculpeu-me. Bueno, i Austràlia també. A Baku, sobretot. A Baku, l'estratègia òptima eren 0 aturades. Per tant, però quines pedres porta Pirelli, tio? Quines pedres porta Pirelli? Comença a cansar ja, de veritat, Ja ho sé perquè ho fan, això és obvi.
perquè un pneumàtic que t'agrada molt, és mala publicitat, no sé què, pues no, pues els contractes de la Fórmula 1, si tu vols ser el proveïdor de Fórmula 1, has d'assegurar que el teu pneumàtic a 25 voltes, 30 voltes, el dur desapareix. Desapareix. 30, 35, el 50% de la cursa, diguem-li. Desapareix, si es desintegra, vale? Perquè no pot ser. Perquè no pot ser, no pot ser, no pot ser. Jo ja us ho vaig dir en un bandera blava que no pot ser. Els grans premis a una sola aturada em semblen soporífers. I aquest es salva per què? Perquè hi ha hagut gent que ha provat estratègies inverses. És a dir, hi ha hagut gent que sortia amb pneumàtic tou, gent que sortia amb pneumàtic mig, gent que sortia amb pneumàtic dur, favorits que sortien amb pneumàtic dur, com Max Verstappen, favorits que sortien amb pneumàtic mig, com Checo Pérez. I això ha fet que hi ha hagut molt pelotón pel mig, hi ha hagut molt merder pel mig, que intentaré desgranar-lo una miqueta. Hi ha hagut bones lluites, hi ha hagut bones lluites per posició real de pista, perquè mai sabies en quin moment podies saltar una bandera vermella. Ric, ric bastant, perquè no és només que no hi hagi hagut bandera vermella, sinó que no hi ha hagut ni una sola bandera groga en tot el Gran Premi. Per tant, meravellós, fantàstic. No hi ha hagut... bueno, està bé, perquè vol dir que tots els pilots són molt bons, però... una llàstima, no ha passat res, no, no, a nivell de sortides de pista, no sé què. No, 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 no hi ha hagut res. I sempre és un punt, a la Fórmula 1. Però m'ha agradat molt el Gran Premi, m'ha agradat molt estar pendent molt de les estratègies, de si l'undercut funcionava, si no funcionava. Amb la primera aturada de Magnussen ja s'ha vist que a la volta després que ha parat Gasly s'ha vist que l'undercut funcionava perfectament. I hosti, jo l'he trobat molt interessant a nivell d'estratègies i us recomano molt, quan hi hagi gran premis així, que estigueu molt pendents de què passa per sota, val? És a dir, perquè a vegades hi ha molta gent que sereu aficionats a la Fórmula 1 per un pilot en concret, molt probablement per Fernando Alonso, per Carlos Sainz, o per Max Verstappen, o per Hamilton, però us recomano que mireu la Fórmula 1 a vegades amb una òptica una mica més de lluny i gaudireu molt més. Gaudireu molt més, molt més. Òbviament, tingueu algun pilot que us agradi, no? Però mireu-vos-la una mica de lluny perquè flipareu. Flipareu la de coses que passen, la d'emoció que hi ha, la d'emoció en estratègies, la de coses que passen i que a realització no ensenyen o que si només us fixeu en el vostre pilot preferit, no veureu. Per exemple, davant, la cursa, no ha passat res. No ha passat res. No ha passat res fins que o sigui, entre els tres primers, fins que Verstappen ha arribat a dalt, ha avançat superràpid, i després, bueno, Checo i Max ha durat dos revolts i ja està. Alonso no ha tingut lluites amb ningú. Amb Carlos, un moment, se l'ha ventilat ràpid, i ja està. A darrere hi ha hagut cleques constantment. Hamilton avançant tot el peloton. Hülkenberg fotent una cua de nassos. Hem tingut a Magnussen lluitant amb Tsunoda, hem tingut a Magnussen lluitant amb Leclerc dos vegades, però lluitant, però en plan, tres o quatre voltes entre els dos avançant-se constantment. Han passat moltes, moltes coses. Bueno, Debris carregant-se curses. Bueno, ha sigut meravellós, ha sigut meravellós. Ara anirem a parlar de la cursa i de tot plegat. A mi m'ha agradat molt. Si us sembla, el que anem a fer és... Vaig llegir-vos les notes que tinc al mòbil per resumir ràpidament la cursa. Estàs escoltant Bandera Blava, el podcast de Fórmula 1 en català. Vinga, doncs les notes que m'he anat apuntant durant la cursa per fer-vos aquest resum ràpid. Doncs la cursa ha arrencat amb Magnussen perdent 3 posicions a la primera volta, Verstappen la primera volta P9 a la primera volta, Piastri P14 havia guanyat 4 posicions. Debris escala Norris a la sortida, típica de Debris, ha frenat tard, se l'ha menjat per complet i cap a boxes. Hamilton cap posició guanyada en aquesta primera volta. Sargeant a boxes a la volta 1, l'aleró de davant patat. Un altre error una vegada més de Logan Sargeant, que per cert ha tornat a parar la volta 4, bueno, un drama absolut, el de Logan Sargeant, en parlem després quan parlem cada pilot. M'he apuntat aquí, Magnussen a Leclerc brutal i Leclerc li torna. Ve Verstappen, doble avançament i Magnussen a davant. És a dir, Verstappen ha avançat a la volta 5, si no m'equivoco, a Magnussen i Leclerc, mentre s'estaven barallant entre els dos,
Ara, entre la lluita entre Magnussen i Leclerc, Magnussen ha seguit davant. Aquesta lluita ha sigut increïble. La veritat és que m'ha flipat. M'ha flipat. El primer stint de Leclerc és dolentíssim, en parlarem després, però el segon és bo. El segon stint de Leclerc és molt bo. Jo crec que és que el Ferrari amb els mitjos no anava. O Leclerc, el setup de Leclerc amb mitjos no anava. Sainz, en canvi, amb el mig molt bé, amb el dur molt malament. Però això ja hi anirem. Lap 6, Norris i Piastri han parat, dui fins al final, sí, efectivament. Drama absolut de McLaren, en parlarem també més tard, però lo de McLaren, diguem, el que va passar a Baku és un miratge, i el que va passar a Austràlia també, és a dir, venia plenament condicionat també per les condicions que, com va ser aquella cursa, que van acabar molt pocs cotxes, però també perquè els hi anava bé el cotxe allà. Però en general, en norma general, aquest cotxe no atina, no va gens bé. Verstappen, P6 a la volta 7, rodant 7 dècimes per volta més ràpida. O sigui, rodava 7 dècimes més ràpid que Checo Pérez. Això a la volta 7, ja. A la volta 8, Hülkenberg es passa a frenada per no perd posició, segueix amb P11 Hülkenberg. Verstappen sobrat P6, volta següent Gasly és pell, és a dir, perquè se l'ha jalat. Ja estem a la volta... A la volta 10, lluita increïble Magnussen-Leclerc. A la volta 15, para Magnussen, ha sigut dels primers en aturar-se, i això ho ha pagat en el segon stint, eh? Ja, després ja parlarem de Haas, però que ha acabat puntuant, per cert, però Magnussen boníssima quali, i molt bon primer stint, i molt malament al final del segon stint, jo crec que per tema de pneumàtics han degradat molt. Checo s'atura a la volta 21, i aquí havia apuntat, es defensarà de Max? Amb interrogant. Sainz speeding in pit lane? Amb interrogant? Sí. Carlos Sainz ha fet un entrat més ràpid del que tocava al pit lane i se l'ha sancionat amb 5 segons, que al final no li han fet perdre cap posició, però, eh? He posat, realització ens ensenya una meravellosa lluita de Stroll contra Albon al fang a la lluita 23. És que és el que us deia. En aquesta cursa de Miami hi ha hagut moltíssima, moltíssima, moltíssima lluita a la part de sota, al pelotón. Hi ha hagut un porron de pilots enganxats, lluitant constantment amb estratègies diferents, al fang, lluita al fang, no? I estava havent-hi una lluita en aquell moment entre Albon i Stroll, absolutament increïble, que se les han tingut durant tota la cursa. Al final, però, aquesta posició se l'han portat al Lance Stroll. Per no gaire, eh? Per no gaire. Perquè li ha costat moltíssimes voltes desempallegar-se d'Albon. Moltes voltes de pilots barrejats, tots amb el pneumàtic dur, meravellós, és a dir, és el moment on hi havia tothom amb diferents estratègies, però tothom anava amb el pneumàtic dur. Molta cursa d'avançar pelotón, de sortir de boxes a darrere, tots els cotxes de davant teu amb un pneumàtic més vell, anar pujant, anar pujant, anar pujant, anar pujant, anar pujant, i això ha sigut increïble. O sigui, m'ha encantat, m'ha encantat. Amb estratègies diverses, tal... I aquí hi ha hagut una ràdio, no, perdó, amb Russell suant la cancel·lada abans en Stroll, ha sigut increïble, això a la volta 24, per tant, no us podeu fer una mica idea de tot plegat, eh? Volta 25, entra Fernando Alonso, surt just darrere de Carlos Sainz, que s'ha acabat jalant, però després hi anirem, i he posat aquí, ja, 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 team ràdio de Max, fent estratègies no sé què. Sí, perquè Max Verstappen estava amb el seu enginyer i li estava dient, no, però aneu comptant, perquè jo quan pari, a l'aleró de davant, no sé què, no sé què, hem de mirar les no sé què, no sé quantes, no sé què, i l'enginyer li ha dit, Max, sisplau, focus on driving. O sigui, concentra't en conduir i calla la boca. Se'ls ha de tenir molt ben posats, per dir-li això a Max Verstappen, també t'ho diré. Se'ls ha de tenir molt ben posats. Gasly remuntant amb els que van amb Dovell, Gasly molt bona cursa també, Stroll rajant que no li estan dient res pel team ràdio de la cursa. ha passat, Lance Stroll no li han dit res sobre la cursa i el tio estava dient, tio, però digueu-me, expliqueu-me què està passant, que no sé què, no sé quantos. Mira que ell estava en moltes lluites, eh? Però no, es veu que no li estaven explicant absolutament res de com anava la carrera. Cursa, per cert, molt dolenta de Lance Stroll, eh? Volta 26, Alonso, molt a prop de Carlos Sainz, defensa justeta de Sainz a la lap 28, he putat aquí, defensa molt justeta, una mica sang d'orxata. Alonso era molt més ràpid? Sí. Es podria haver defensat millor? Sí. És a dir, l'ha passat superfàcil amb DRS i posant-se en paral·lel, no ha defensat ni l'interior ni res. De fet, us diré una cosa, l'única persona que he vist defensant un interior ha sigut Checo Pérez i ha mantingut posició, eh? O sigui, l'únic interior que he vist defensar
al revolt després de la primera zona de DRS, no parlo a la recta llarga, la recta de mig circuit, diguem, l'únic pilot que ha defensat l'interior ha sigut Checo Pérez i ha mantingut posició. Ho dic perquè igual... Perdó, a la recta llarga, vull dir, a la recta llarga, és a dir, la segona zona de DRS. L'únic pilot que ha defensat l'interior que haguem vist a realització ha sigut Checo Pérez i ha mantingut posició. Per tant, home, algú hauria de... Hosti, és que ningú ha defensat l'interior i no ho entenc, no ho entenc, però si és un revolt gairebé de 180 graus, s'ha defensat l'interior, l'exterior no importa. Jo al·lucino. Hi ha coses que a vegades no entendré mai. Bueno, defensa molt justeta de Carlos Sainz, de l'alap 28, a la volta 34 para Hülkenberg, ha muntat a l'omàtic mig. A Sainz se li ha travessat Ocon, que va amb una estratègia diferent. Carlos Sainz, o sigui, s'ha quedat enganxat. O sigui, Alonso ha avançat a Carlos Sainz, Alonso llavors ha avançat a Ocon, Ocon s'ha quedat al mig, i Carlos Sainz ha estat moltíssimes voltes per avançar. Esteban Ocon se li ha travessat i portava un pneumàtic de 27 o 28 voltes, perdó, de gairebé 30 voltes ja, Esteban Ocon, i Sainz no podia avançar-lo amb el seu pneumàtic molt més nou, d'unes 20 i pico voltes més nou. No enters, el segon estint de Sainz és molt dolent, molt, molt, molt. Igual que el primer és molt bo, el segon és molt dolent. Alonso està a 15 segons de Checo, he apuntat a la lap 34, són incontestables el Red Bull, aquí es veia claríssim. Max porta 35 voltes sense parar, Russell volant, passa a Sainz de la lap 38. Russell s'ha tret el ritme de la xistera, la veritat, no sé gaire d'on ha tret el seu ritme, però ha aconseguit avançar a Carlos Sainz de forma incontestable, incontestable. He posat aquí, que m'he apuntat, a la lap 38 Magnussen i Leclerc lluitant, brutal. Leclerc no pot amb Magnussen, però a la 38 l'ha pogut avançar. Per cert, a partir d'aquí Magnussen ha anat cap enrere, és a dir, ha perdut de cop tot el ritme que havia tingut fins al moment. Para Max a la volta 46 i lidera Checo, està enganxat Max a només 1,5 segons amb el pneumàtic mig, però això ja es veia que això era de Max Verstappen. A la volta 48 lluita molt bé Checo Pérez, defensant l'interior, però poca broma amb Max Verstappen, que a la T1 li ha fotut un exterior a Checo Pérez descomunal. Un exterior descomunal. Segurament l'avançament del mes. Per mi, de moment, bueno, clar, que tampoc tinc gaires grans premis, però ha sigut descomunal, descomunal l'avançament aquest. He apuntat Magnussen, se li fa llarga la cursa, perd posició amb Hamilton i també amb Ocon, se li ha fet eterna a la cursa a Magnussen, li han sobrat 15 voltes fàcil. A Gasly també se li ha fet llarga la cursa, ha perdut dues posicions en dues voltes, a la volta 54 per acabar finalment P8, estava sisè, l'han avançat Hamilton i Leclerc, i Hamilton també ha passat a Leclerc a la volta 55. Hamilton, una grandíssima cursa de remuntada, crec que la cursa de Hamilton és molt bona i que demostra que l'estratègia bona era pneumàtic dur de primeres i pneumàtic mig al segon. Estic intentant allargar el pneumàtic dur al màxim possible i acabar doncs amb el pneumàtic mig. A part, us diré una cosa, el tema dels pneumàtics, estava llegint també doncs una mica les opinions de tothom i això, i tothom coincideix, de que Pirelli hauria de començar a pensar en que el pneumàtic no duri tant, perquè estem tenint massa curses on els pilots poden estirar massa el pneumàtic. És a dir, això sempre passarà, no? És a dir, tu si fas un pneumàtic que t'agradi més, el pilot sempre intentarà allargar-ho al màxim. Però tu l'has de fer, en principi, que t'agradi. O sigui, no pot ser que fem pedres, que s'escalfa sol, que no tenen mai problemes de pneumàtics, que hi ha circuits on podrien fer 300 quilòmetres amb aquell pneumàtic. No pot ser. No pot passar. No pot passar... Perquè si no, passa que tenim curses suporíferes. Aquesta no crec que hagi sigut suporífera. A mi m'ha agradat. A mi personalment m'ha agradat. I m'ha agradat molt que hi hagi disparitat d'estratègies. I és per això que jo aposto perquè hi hagi més degradació en general, perquè això permetrà que hi hagi més estratègies. I hem vist avui que en gran premis on poden haver-hi estratègies diferents, ni que sigui podem girar pneumàtics, trobem que hi ha moltíssims avançaments i moltes lluites que són clau per després aconseguir punts, no? Per exemple, Yuki Tsunoda i Kevin Magnussen han lluitat a pista quan Yuki Tsunoda encara no s'havia aturat a boxes.
I aquella lluita després ha fet que Tsunoda doncs, acabés més enrere, o Magnussen no es pogués escapar tant, i que Magnussen aconseguís un punt, per exemple. Per exemple. Llavors, això crec que és un punt a millorar, és la tibadeta d'orelles de la setmana. Al final hauré de fer una secció que sigui la tibada d'orelles aquesta setmana per l'organització del Miami GP, el gran premi més cutre de l'any, i també doncs, a Pirelli per fer pneumàtics massa bons. És que són massa bons. Volem un pneumàtic una mica més pitjor. No, pitjor pneumàtic. Amigues i amics, moment ara de repassar des de dalt a baix el Gran Premi, perquè aquesta cursa ha sigut increïble. Bueno, no he acabat. Clar, és que aquí, un moment, us he llegit les meves notes, però tot això acaba amb recital de Max Verstappen. Recital de Max Verstappen. Quina cursa de Max Verstappen, en la que va traient 5 segons a Checo Pérez, amb el pneumàtic molt més nou, dominant una estratègia en tot moment, dominant a ritme, dominant a degradació, dominant a la quali, diguem, amb l'última volta, no, vale, no va planxar l'última volta, però dominant a quali, dominant a lliures, i és que en caps de setmana com aquest, Max Verstappen és intractable. Max Verstappen, en caps de setmana així, sembla estrany que no pugui aconseguir 5 mundials consecutius. És que està fortíssim. I no de cotxe, només. No de cotxe, sinó d'aquí, de cap. És una bèstia. És una bèstia, és incontestable, això. És una bèstia, és una bèstia competitiva. És a dir, té aquell gen que tenen els grans esportistes d'èlit, no? Aquest punt de sempre, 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 sempre voler guanyar, sempre focus en guanyar. I la veritat és que en caps de setmana així Max és incontestable i em sembla impossible que algú li pugui lluitar aquest Mundial. I em sap molt greu perquè cada setmana pujo i baixo de la Checoneta. Cada setmana pujo i baixo, pujo i baixo, pujo i baixo, pujo i baixo. Jeda, hòstia, aviam, Checo Pérez igual li pot fer alguna cosa a Max Verstappen. Arriba el proper Gran Premi, Austràlia. Pum, monogràfic de Max Verstappen. No, no, no crec, Verstappen està incontestable. Pum, arriba Baku, King of the Streets, pum, guanya Checo Pérez. Hòstia, i sense problemes cap dels dos, no sé què, hòstia... Checo ha fet una molt bona carrera, mèrit absolut. Pujo a la Checoneta. Checo, atenció, que podria ser líder al circuit de Miami. Arriba a Miami, monogràfic de Max Verstappen. Monogràfic. Em baixo una miqueta de la Checoneta. L'únic que crec que la gent, diguem, que vol o que creu, no?, que pot haver-hi una lluita entre els dos Red Bull, el que es pot aferrar és en què Max tingui cada cap de setmana un cap de setmana dolent i en què segurament l'estratègia bona a nivell de tot plegat ha sigut la que ha triat Max Verstappen. Però bueno, això al final és molt complicat de definir i el que sí que podem definir és els temps. I a nivell de temps, Max Verstappen ha estat tot el cap de setmana molt més ràpid i en cursa molt, molt, molt més ràpid. Molt més ràpid. Ara, m'ha agradat molt com ha defensat Checo Pérez, tant de bo tinguem lluita aquest any, però Max s'ha de posar malalt cada cap de setmana o que passi alguna cosa així, perquè el monogràfic, si no de Max, pot ser increïble. El que sí que hi ha una altra cosa, Red Bull dominant per 26 segons sobre el tercer. 26 segons. Jo no voldria ser quin malestruc ni no sé què, però o xoquen els dos Red Bull. Hi ha un... Pot passar, eh? Un gran premi, els dos Red Bull abandonen. Accident i l'altre per problemes mecànics. Aquell dia, Alonso ha d'estar tercer. Perquè això passarà un gran premi. Un sol. Un. Només. I si Alonso està tercer en aquell moment, en aquell dia, guanyarà la 33. Si no, en condicions normals, ni Mònaco, ni Hongries, ni res, no? Perquè l'Aston Martin no va bé en circuits on hi ha molta recta, no sé què. Oblideu. Sap molt greu dir-vos la veritat, però oblideu això. Només ja pot ser. A Monza, si abandonen els dos i Alonso està allà, guanyarà. Sembla que hagi dit una obvietat, però va molt en sèrio.
O passa això, o Alonso no guanyarà una cursa. No, ja no estic parlant ni del Mundial, eh? Estic parlant d'una cursa. Una. No veig per ritme... A veure, el bo de la Fórmula 1 és que això pot passar, eh? Això pot passar. Però que fallin els dos. Han de fallar els dos, eh? Perquè si falla un, hi ha l'altre. O sigui, al final, Max Verstappen guanya la cursa, a 5 segons té Checo Pérez i a 26 segons té Fernando Alonso. Per tant, Checo té a 21 segons Fernando Alonso. 21 segons no és, no és que... Res, remuntar... No, no, 21 segons és una borrada. I a Baku també van ser 20 i pico, 30. I a Austràlia van ser 40, si no m'equivoco. Vull dir que és incontestable. És... A dia d'avui se'm fa estrany pensar que algú li pugui retallar 20 i pico segons a Red Bull. Però vaja, això ja també és la meva opinió, no sé què opineu vosaltres. No estic dient que el Mundial sigui una merda, eh? El Mundial sigui una merda, serà soporífer, no sé què. No, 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 no. Abans, penseu que... Per exemple, ahir veia una gràfica de que la pole de Silverstone al 98, del primer al segon hi havia 2 segons. Vull dir que a vegades pensem de no, és que abans tot era molt millor, no sé què. Si mireu carreres antigues, això també ha passat sempre, o gairebé sempre. Hi ha hagut un equip dominador i altres que van per darrere. Hi ha altres vegades que tenim la sort que dos equips estan molt amunt, com per exemple Red Bull i Mercedes l'any 2021, on, però si mireu curses d'allà, és veritat que el tercer estava més a prop, no? Però la majoria de curses també es decidia entre dos, eh? Entre dos i ja està, ja està. Diguem, l'excepció va ser, per exemple, a Monza, perquè es van matar el Verstappen i Hamilton, o una altra excepció seria Rússia, però resulta que, clar, que a Rússia, com que Norris va decidir no parar boxes, no va aconseguir la victòria. O una altra excepció seria la victòria d'Ocon, però bueno, va ser una cursa molt, molt, molt boja. Però és això, si no hi ha una cursa molt boja, crec que a dia d'avui no hi ha ningú que pugui aconseguir una victòria aquest any. Si no hi ha una cursa molt boja, on xoquen, o sigui, pot ser molt boja la cursa, eh? Però si no xoquen els dos, o no abandonen, ni que sigui molt boja, tinc la sensació que algú serà capaç de treure'ls una victòria a Red Bull. És aplastant. I en especial, Max Verstappen, que va directe al tricampionat. Pilot a pilot, anem a analitzar les curses. Blue flag, blue flag, blue flag. Come on, the blue flag. Bandera blava, perquè ens prenem les coses tranquil·lament. Escolta'ns després de cada gran premi a YouTube i a Spotify. Vinga, va, doncs anem a repassar pilot a pilot, com sempre, primer els 10 primers i després de l'11 al 20. Ja he estat parlant bastant de la cursa de Max Verstappen, que ha sigut el guanyador, a més amb volta ràpida, incontestable també en la volta ràpida, perquè el muntar el pneumàtic mig al final de cursa doncs ha sigut... facilíssim per ell, no? Max Verstappen ha trobat les voltes en tot moment, en tot el dia, amb paciència a la primera volta. Quan us explicava una mica el resum de la cursa, ja heu vist que novè a la primera volta, calma i paciència. No és el Max que coneixem o que coneixem fins l'any passat o fins fa 2 anys, que era molt més nerviós i cometia moltes més errades. Aquest any Max en comet molt poques d'errades. I normalment les comet en quali. En quali. El dissabte va fer un error en una volta i això li va fer que, amb la bandera vermella de Leclerc, que va cometre l'error gros del cap de setmana, doncs sortís en una P9. Sortís en una P9 després, de més, d'una mala decisió de Verstappen d'aixecar el peu, és a dir, l'havia cagat, però si hagués completat volta probablement hagués sortit del top 5 fàcil. És potser l'únic error que ha tingut Max Verstappen, però ja veieu de què ha servit, de res, ha aconseguit la victòria. Per tant, al final, cap de setmana incontestable per Max Verstappen, que té un ritme descomunal, que té un cotxe descomunal, que fa realment el que vol, i sembla que estigui jugant amb nosaltres, amb el tema de Checo Pérez. Perquè una setmana ens fa creure que el Mundial està disputat i altres setmanes com avui, pues, és que de veritat algú creu que Checo pot
guanyar-li aquest Mundial a Max? Suposo que teniu, com jo, també moltes ganes de que la resposta sigui sí, Checo li pot lluitar. Però, amigues i amics, sent objectius, a dia d'avui no m'ho sembla. No m'ho sembla. Jo us dic, cada setmana pujo i baixo de la Checoneta, cada setmana. Tant de bo hi pogués estar molt més pujat, perquè jo vull que aquest Mundial estigui molt, molt, molt disputat. Però la veritat és que en el moment en què Max es concentra, es posa en moda superheroi, em sembla descomunal, em sembla dels millors pilots que he vist conduir a la meva vida, per màquina, per actitud, per pilotatge, perquè comet molt poques errades i això el fa que sigui un pilot excepcional i que vagi llançat al tricampionat. Bueno, veurem si a Imola torna a pujar la Checoneta, Mónaco, King of the Streets, Checo Pérez, i després ja anirem cap al circuit de Catalunya, el gran premi del circuit de Catalunya, que per cert, no sé com faré el bandera blava, perquè aniré a veure la Fórmula 1 gràcies a un seguidor, a l'Herrero, del qual li envio una forta abraçada aquí. Sí, gràcies a un seguidor aniré a la Fórmula 1. Doncs, bueno, haurem d'estar molt pendents a les properes curses, però vaja, a mi la veritat és que el nivell de Max Verstappen em sembla increïble. Checo Pérez ho ha fet molt bé, la cursa ja passo al segon, Checo Pérez. Però és que contra Max Verstappen no has de fer molt bé, ho has de fer excepcional, com va fer el Gran Premi de Baku. Checo Pérez haurà d'estar tots els caps de setmana concentradíssim, tots i cada un, si volen portar o lluitar, si més no, al Mundial fins a les últimes curses. Si no, si té dies com a Austràlia, doncs aquest Mundial serà molt, molt complicat. Tercer, Fernando Alonso, un del... abonat, porta quatre podis, sí. Quatre podis per Fernando Alonso, el podi 102 de la seva carrera, s'està forrant a podis. L'alternativa Red Bull, m'encantaria que Red Bull no estigués tan lluny i que Alonso els hi pogués lluitar, seria meravellós, però avui la cursa d'Alonso és tranquil·leta. Vull dir, el tio s'ha fotut a mirar les pantalles del circuit en algun moment, fins i tot, ho deia pel Team Radio, la gent ho ha escrit més a Twitter com a espectacle, després us llegirem, òbviament, però hòstia, el d'Alonso és increïble. O sigui, és el tercer pilot, li ha guanyat la posició a Carlos Sainz quan tocava, la quali d'ahir és excepcional, P2 amb pneumàtic utilitzat, és a dir, podria haver sigut pole position segurament, a una volta, diguem, Red Bull no és tan incontestable, o almenys això sembla, fins ara. Alonso molt bé mantenint la calma al principi de la cursa. Li ha guanyat la partida a Carlos Sainz de l'aturada boxes, però després, doncs, amb un pneumàtic més nou, Alonso ha passat com ha volgut, perquè Carlos s'ha defensat molt malament d'aquesta posició. Molt bon estint de Fernando Alonso, que acaba 26 segons però de Red Bull. Crec que els dos estints són molt bons de Fernando Alonso, poques pegues, cap de setmana excepcional, crec que no se li pot demanar més, és a dir, primer dels mortals. I res, el que us deia abans de la 33, és a dir, està on ha d'estar, està on ha d'estar per guanyar una cursa, està on ha d'estar, perquè a ritme no guanyaràs a Red Bull, ha de ser un dia que ells la caguin, i la cagaran un dia, i si Alonso està allà, aconseguirà la 33. Quart, George Russell, doncs molt sorprès per George Russell, que està fent un molt bon campionat, i la cursa d'avui crec que és de 10, per Russell, de 10. Poques pegues li posaria, sortia sisè, s'ha posat quart a la primera volta, si no vaig errat, ha avançat cinquè, ha avançat a Kevin Magnussen, que per cert sortia quart. Doncs molt bona cursa, Russell ha sigut d'aquells pilots que ha hagut de batallar contra tot el peloton que hi havia en el moment de les batalles i de les aturades, no? que Russell anava a sortir amb pneumàtic mig, ha muntat el pneumàtic dur, se n'ha anat cap a darrere de tot, just per davant de Magnussen, llavors ha començat a avançar, que si Stroll, que si Tsunoda, que si Ocon, que si no sé què, llavors ha avançat a Gasly, i quan pràcticament semblava que acabaria en cinquena posició, s'ha tret un ritme descomunal i ha avançat a Carlos Sainz. Ha tret un ritme no sé d'on, I ha acabat a l'alça, és a dir, a la seva cursa. Quarta i molt, molt, molt meritòria posició per George Russell, que ha fet una cursa excelsa.
Carlos Sainz, cinquè. Doncs Carlos Sainz, crec que la cursa l'hem de partir en dos. El primer stint i posem inici del segon stint, però primer stint, bàsicament, i el segon stint. Primer stint amb el pneumàtic mig, el setup de Carlos Sainz funcionava a la perfecció. Ha fet una cursa increïble, un primer stint increïble, estava molt, molt, molt a prop de Fernando Alonso i la veritat és que semblava que podia avançar-lo. De fet, m'ha sorprès perquè quan ha començat a tirar-li el cotxe, l'han fet parar a boxes. Pensava... O sigui, hi ha hagut un moment, una frenada, hi ha una frenada en concret, a una de les últims revolts del circuit, que li tira el cotxe a Alonso i en aquell moment, o sigui, el proper revolt entra cap a boxes. No ho he entès gens, perquè si vas entrar cap a boxes no cal que li tiris el cotxe, és una maniobra molt arriscada. Doncs l'han aturat a boxes i allà s'ha acabat la cursa de Carlos Sainz. Allà ha mort, s'ha acabat. Perquè amb el pneumàtic mig estava volant, jo no sé si Alonso estava gestionant pneumàtic o no, però Carlos li hauria d'haver tirat el cotxe durant el primer stint, hauria d'haver avançat Alonso el primer stint si el que volia era el podi. Si el que volia el podi era el que havia de fer, perquè Verstappen l'ha passat molt fàcil, però bueno, Verstappen també ha passat molt fàcil a tothom, a mitja graella. La cursa però és bona, jo diria, es recupera sensacions, Leclerc no ha acabat lluny a 10 segons, tot i el lamentable primer stint de Charles Leclerc i el que se li ha arribat a travessar a Kevin Magnussen, avui somiarà Leclerc amb Magnussen, però vaja, a la cursa de Carlos jo diria que és acceptable, tampoc diria que és excelsa, el que passa és que segueix sumant més que Leclerc, que per mi és una mica una dicotomia, és a dir, perquè els caps de setmana en general estem veient molt més bons de Leclerc, el que passa és que no està puntuant Charles Leclerc com hauria moltes errades a Leclerc, però bueno, ara hi anirem. Total, cal cursa en dues parts de Carlos Sainz, la primera molt bona, la segona molt dolenta, el passava a l'apuntador, i et diré que si s'arriba a despistar una mica més, igual Hamilton també l'atrapa. Sisè, Lewis Hamilton, carreron. Carreron de Lewis Hamilton. Amb paciència. Primer stint, és a dir, l'inici del primer stint, fins ell sortia amb pneumàtic dur, no ha sigut del tot bo al principi, perquè s'ha quedat molta, molta, molta estona en una P13, P14, ell, de fet, sortia, si no m'equivoco, 13, no? Aviam, és que no recordo si era 13 o 12, Hamilton sortia 13. Doncs s'ha quedat allà molta estona, li costava molt avançar, de fet, seguia amb les seves típiques paranoies al Team Radio de, hòstia, és que no puc avançar, no sé què, no sé quantos, el cotxe no va bé, mireu-vos-ho perquè crec que el cotxe no va bé. Pessis, acabat. El segon stint és increïble, de Hamilton. Bueno, al final del primer stint, amb el pneumàtic dur ja és boníssim, i amb el pneumàtic mig és brutal. Acaba a l'alça, avançant a gas, menjant-se a Gasly, menjant-se a Leclerc, menjant-se a Ocon, a Magnussen, avançat a tothom a les últimes voltes de cursa, sense massa resistència, i la veritat és que la cursa jo la dono per excel·lent de Lewis Hamilton amb aquesta P6, que minimitza danys després d'una dolentíssima qualificació el dissabte, 113 i no passant a la Q3. Setè, Charles Leclerc, una mica la mateixa cursa que Carlos Sainz. El Ferrari no anava bé, però el cotxe de Carlos Sainz anava molt bé la primera part de cursa. El de Leclerc anava fatal a la primera part de cursa, el de Sainz anava fatal a la segona part de cursa, el de Leclerc anava bé al final de cursa. L'inici de cursa de Charles Leclerc és per oblidar, és a dir, ha tingut una lluita increïble, preciosa amb Kevin Magnussen, per una P8, si no m'equivoco, però la cursa de Leclerc ha estat estancat tota l'estona en aquestes posicions, P8, P9, P7, P10... lluitant amb tothom, se li atravessaven els alpins, se li atravessava Magnussen, se li atravessava tothom se li atravessava, i el primer stint, quan ha aturat a boxes, ha sortit per darrere de Magnussen, ha tornat a tenir una lluita amb Kevin Magnussen, que li ha tornat a posar les coses molt difícils, però quan l'ha passat, doncs ha pogut anar poc a poc avançant el peloton que hi havia de gent que encara no s'havia aturat, i també doncs ha pogut fins i tot a final de cursa avançar l'Alpine de Pierre Gasly,
i acabar amb una molt meritòria setena plaça, tenint en compte el primer estint lamentable de Charles Leclerc, que al final ha acabat doncs, a 9 segons de Carlos Sainz, que diria que tampoc són tants i que, diguem, per allò, no?, de... No, és que Sainz és millor que Leclerc, o Leclerc és millor que Sainz. Bueno, jo crec que no estan tan lluny en caps de setmana com avui, que la setmana passat Leclerc estava bastant per davant. Vuitè, Pierre Gasly. Bueno, per fi els Alpine, home. Per fi els Alpine, per fi els Alpine, home. Ja era hora. Ja era hora que els Alpine poguessin entrar els punts. Vuitè, Pierre Gasly. Boníssima en cursa. Boníssima sortida, de fet. S'ha posat quart a la sortida. Ha estat moltes voltes rodant quart. Estava sent, de fet, la típica cursa de Pierre Gasly que, sense fer massa soroll, acaba per allà dalt i no saps ben bé com. Ritme molt bo, l'Alpine va molt millor del que sembla, el que crec que, però la fiabilitat serà un dels punts clau. Vuitè al final, per què? Pues perquè se li ha fet llarga la cursa. L'ha avançat Leclerc i Hamilton a les últimes 4-5 voltes de Gran Premi. Per tant, anava a fer una P6, diguem, superat per Russell, o sigui, pilots que sortien per darrere seu, pues per Russell i Verstappen, no? Que Verstappen no compta. I Russell, pues, bueno, ha perdut la posició en si no m'equivoco, al principi al final del primer stint. Esteban Ocon, novè. Doncs molt bona cursa també d'Esteban Ocon, que sortia, si no vaig errat, en la 11a posició, si no m'equivoco. Esteban Ocon sortia 8è, perdó. Esteban Ocon sortia 8è. Esteban Ocon anava amb el pneumàtic dur, diguem, ha perdut una plaça, que és la de Max Verstappen, per tant, se li perdona. Boníssima cursa d'Esteban Ocon a nivell de ritme, els Alpine es retroben a nivell de ritme, de fet, a 3 segons només de Pierre Gasly. Bona cursa d'Ocon, que crec que l'Alpine doncs, comença a funcionar. Jo, de fet, jo us diré que sempre ha funcionat, eh? El que passa és que Austràlia, molts problemes de fiabilitat, i crec que la fiabilitat serà el que els farà que potser no seran el cinquè equip, crec, o estaran allà. Però quan tenen dies bons, són bons. Una vuitena, una setena plaça, amb ritme. Jo crec... I, de fet, Gasly ha estat moltíssimes voltes seguint a Carlos Sainz de prop, des de la P4. Ha sigut bastant, bastant curiós. I desè, Kevin Magnussen. Se li ha fet llarga la cursa, el pobre Kevin. Se li ha fet llarga la cursa. Sortia quart, dolentíssima la sortida de Kevin Magnussen. Si la veieu amb la càmera de l'helicòpter, ha sigut demencial. Bueno, fa valer la quarta plaça d'ahir, que es va veure molt beneficiat per la bandera vermella a Kevin Magnussen. I bueno, ha perdut dues posicions a la sortida, després ha tingut una lluita increïble amb Leclerc, que crec que ha sigut boníssima per l'espectacle. Jo, per mi, crec que ha sigut un dels grans espectacles del Gran Premi de Miami. I bueno, al final s'ha vist superat pels Alpins, s'ha vist superat per Leclerc, per Hamilton, sobretot per culpa d'aturar-se molt d'hora. Ha sigut el pilot que ha allargat més en el segon estint el pneumàtic tou, 43 voltes, si no m'equivoco. 43 voltes, efectivament. Ha sigut l'estint més llarg després de Max Verstappen amb aquest pneumàtic dur. I a ell se li ha fet llarg, a diferència de Verstappen, que l'ha aguantat perfectament. A ell se li ha fet molt llarg. Per tant, errada, diguem, estratègica de Haas, que hauria d'haver aguantat una mica més el pneumàtic mig. Però, tot i així, aconsegueix un puntet, que és el seu segon punt de la temporada. Crec que això és bo per Haas, és a dir, aconseguir un punt, perquè al final, doncs, al final de constructors, amb aquests punts, es col·loquen ara mateix en la setena plaça, amb 8 punts per davant d'Alfa Romeo. I això, al final, doncs, són milionets a final d'any, i jo crec que... Bueno, a nivell estratègic no ha sigut la millor cursa de Haas, per això, i també per la cursa de Hülkenberg, però bueno, molt superior al seu company d'equip en tot el cap de setmana, Kevin Magnussen. 11è Yuki Tsunoda, però en parlem en uns segons. Come on, blue flag! Otherwise I get stuck! Estàs escoltant Bandera Blava, el podcast de Fórmula 1 en català. Doncs anem a parlar ara sí de l'11è al 20è, els pilots que no han puntuat. El primer de tots és Yuki Tsunoda, que ha fet una grandíssima cursa. Grandíssima cursa de Yuki Tsunoda després de fer una quali horrorosa sortint P17. Ha aconseguit amb l'estratègia de pneumàtic dur, pneumàtic mig, arribar fins a la P11 en una cursa que... aparenta
a ser de menys a més, no? Yuki Tsunoda ha aconseguit esmorzar-se, sobretot, en una lluita frenètica amb Hülkenberg, se l'ha esmorzat, contra Hülkenberg l'ha guanyat, contra Valtteri Bottas, contra Lance Stroll, i acaba en una 11a posició, a només 2 segons dels punts, a 2 segons només dels punts, contra Magnussen, que sí que s'han portat un puntet, però vaja, el tenim molt millor pneumàtic, la cursa arriba a durar 2 voltes més i se'l menja, perquè al final li estava retallant 1 segon per volta a Kevin Magnussen. La cursa és molt bona, de Yuki Tsunoda. Crec que aquest és el camí a seguir per Alfa Tauri, òbviament no el de Nyck de Vries, que ara en parlarem en uns segons, però crec que no tenen tan mal cotxe, és a dir, crec que estan ben posicionats dins la zona mitja. Almenys Yuki Tsunoda, avui la cursa m'ha agradat molt, i últimament Yuki Tsunoda està fent un molt bon paper. Si no m'equivoco, porta 2 punts, no?, al Mundial de constructors, efectivament, ha puntuat 2 curses i n'hi ha hagut 2 que s'ha quedat a la porta dels punts. Per tant, Yuki Tsunoda, que crec que està fent una molt bona temporada. Ara, els dissabtes són lamentables. Yuki Tsunoda, els dissabtes són lamentables. P12, Lance Stroll, cursa per oblidar. Cursa per oblidar de Lance Stroll. M'ha recordat el vell, Lance Stroll, amb l'Aston Martin de l'any passat, perquè sortia 16è després d'una cursa, d'una quali lamentable, 18è, perdó, després d'una quali lamentable, inexplicable, segurament per culpa dels enginyers d'Aston Martin, que van decidir que utilitzar un sol joc de pneumàtics quan la pista estava millorant 2 segons per cada qualificació, és a dir, cada 10 minuts aproximadament millorava uns 2 segons la pista, i van decidir utilitzar el mateix pneumàtic, i clar, van deixar, a més li van fer la volta molt d'hora, sembla que faltaven uns 30 segons una cosa així perquè s'acabés, perquè caigués la bandera de quadres, un minut, una cosa així. Va ser una cosa molt sonada, cap mena de sentit, i aquesta quali l'ha pagat, i a més Lance Stroll, diguem, tampoc és el millor remuntador de la història, no està tampoc acostumat, i que des de la 18a amb 57 voltes només ha pogut passar a la 12, tot i portar l'estratègia bona, no? S'havia superat per gent del seu entorn, com per exemple Yuki Tsunoda, que li ha passat la mà per la cara, i bueno, cursa per oblidar, i Lance Stroll, que no suma punts per Aston Martin, i això sí que és més preocupant, diguem, no? No tant la cursa en si, sinó que no ha aconseguit sumar punts per Aston Martin, i això pot ser important a final de temporada. 13, Valtteri Bottas. Pues Valtteri Bottas, que sortia a la P10, sortia Valtteri Bottas, ha fet un molt bon primer stint, però s'ha anat desinflant, és a dir, l'Alfa Romeo tampoc li demanis gaire. Semblava que lluitaria amb Hamilton i tal, home, això amb un cotxe bo hauria sigut divertit, però també anàvem amb estratègies diferents, Hamilton ha passat per davant i sense problemes. Valtteri Bottas, doncs, que és 13, que segueix liderant, diguem, a l'Alfa Romeo, però ha fet millor que Baku? Sí, però l'Alfa Romeo li queda moltíssim camí per millorar si vol estar als punts, ha estat lluny, ha estat a uns 9 segons dels punts, i això que Magnussen s'estava despenjant molt, no? Però vaja, crec que han fet una passeta endavant, però tampoc estan en condició de poder puntuar, diguem, a les properes curses, almenys el que a mi em sembla. Àlex Albon, 14, ens té acostumat a qualificar molt bé, sortia en la P11, mini pole per ell, però vaja, la cursa d'Albon no ha sigut bona, ha tingut moltes lluites amb tothom, ha sigut un membre més del peloton, ha lluitat amb Bottas, ha lluitat amb Hülkenberg, amb Wang Yuzhou, se les ha tingut amb tothom, amb Ocon, se les ha tingut amb Hamilton, i avui ha sortit derrotat. El Williams, que sembla que en quali molt bé, però que en cursa no acaba de tirar, P14 per ell. Nico Hülkenberg, cursa una mica inexplicable, de Nico Hülkenberg. Va qualificar ahir 12è amb pneumàtic utilitzat, 12è. Per tant, amb pneumàtic tou hagués probablement passat a la Q3 amb el Haas. Nico Hülkenberg estava enganxat a Esteban Ocon perdó. No, anava a dir com el cap de setmana passat. No, és que això va passar el cap de setmana passat. O sigui, el d'Ocon i Hülkenberg era el cap de setmana passat. No, Hülkenberg ha fet una molt bona sortida, 12è. El tio ha estat enganxat aquí amb el grup de davant. L'hem vist que s'ha posat fins i tot P5, si no m'equivoco, perquè no s'aturava. Estava rodant un molt bon ritme, estava per col·locar-se en una 11a, 12a plaça, però de cop
Yuki Tsunoda se l'ha esmorzat, li han caigut els pneumàtics de cop a Hülkenberg just abans d'aturar-se, però caigut, però d'una manera estrepitosa. Yuki Tsunoda se li ha escapat en una volta amb 3 segons, vull dir, s'ha vist a més la realització al moment, eh? Al moment en què Yuki Tsunoda el passa i li treu 2 segons en una volta. S'ha aturat a boxes la següent volta, perdent encara menys temps, ha creat un trenet descomunal i Hülkenberg, que després, amb el pneumàtic mig, desaparegut. Desaparegut Nico Hülkenberg, que acaba en una 15a posició, dolentíssima, superat pel seu company d'equip, i un pilot que jo considero que Hülkenberg és millor que Magnussen, però que no acaba de sentir-se còmode, és a dir, no està acabant de culminar les seves sensacions, saps? És un tio molt ràpid, però no està acabant de culminar les sensacions, saps? Amb punts i amb tot plegat. A part d'Austràlia, òbviament, que li van robar un podi. Sense guanyos, el típica cursa de... Sí, amics, típica cursa de Guanyosou, tios, sense fer massa soroll, no sé què, anar rodant, ara per aquí, ara per allà, ara no sé què, no sé què, P16. Vull dir, la típica cursa de Guanyosou, què vol la cosa expliqui? P16. Pues millor que els McLaren, jo què sé, tampoc. Cursa, sin más, de Guanyosou, una més a la Fórmula 1. I jo ja us ho començo a llançar ja, sé que queden moltíssimes curses, però li queden 19 carreres a Guanyosou a la Fórmula 1. Qualsevol cosa que no fos això em sorprendria. Barbaritats. Barbaritats em sorprendria. O molts diners sobre la taula. 17è, Lando Norris. Anem a parlar dels McLaren, sisplau. No em vull parlar gaire, la veritat. Lo de Baku va ser un miratge. Lo d'Austràlia va ser un miratge. Els McLaren són probablement el pitjor cotxe de la graella, juntament amb els Williams i els Alfa Romeo, val? Amb més amb bastanta diferència. Clar, dic aquests noms i realment Alfa Tauri, McLaren i Williams i Alfa Romeo em semblen pitjors equips que Haas. I Haas va setè en el Mundial, perquè Haas tampoc està sabent culminar. I McLaren, bueno, és que va pillar una de punts a Austràlia... Que és inexplicable. Van farmejar, o sigui, van farmejar per tota la temporada. Perquè, nano, si van amb aquestes... Pff, jo, de veritat, vaya peores que han portat aquesta setmana en aquest Gran Premi. Veurem a mi molt, però... La cursa lamentable de Lando Norris, que a més, vull dir, a la sortida... O sigui, per si no tingués prou, pobre Lando Norris, amb conduir el seu McLates, que ve Nick de Vries i a la primera revolt se la porta posat, saps? És que se l'ha mort de posat. Lando Norris, que s'ha aturat a la volta. A més, moment, que ha sortit amb pneumàtic tou, a pista. O sigui, és que de veritat. Ha sortit amb pneumàtic tou. Lando Norris, a la volta 4, s'ha aturat a boxes i pneumàtic dur fins al final. Estim de 53 voltes de pneumàtic dur. Bé, s'explica sola, oi? La cursa... S'explica això, el pneumàtic tou, mare de Déu senyor, 4 voltes ha durat el pneumàtic tou, és que jo al·lucino. 18è, Nick de Vries, un cap de setmana més per oblidar per Nick de Vries, que també jo no acabo d'entendre una mica el rendiment de Nick de Vries en general. El cotxe no va del tot bé, però Tsunoda li està traient un bon rendiment. Però Nick de Vries no s'està adaptant gens. Va amb cagades constantment cada setmana. Aquesta setmana doncs, s'ha jalat a la sortida de Lando Norris. S'ha aturat a la volta 15 amb el pneumàtic mig i ha ficat el pneumàtic dur i cursa sense més a 3 segons de Lando Norris. Han estat allà lluitant constantment, però tampoc... Ha acabat un segon i poc, però és que no està tenint... No s'està trobant còmode. No s'està trobant còmode Nick de Vries. Fa patir, perquè a més constantment s'està posant en problemes, és a dir, constantment té accidents, està costant pasta a l'equip, i això ja sabem que moltes vegades defineix. No el veig tan fora com Guanyosou, bàsicament perquè és el seu primer any, però ha de començar... Em recordo una mica Mick Schumacher, saps? Una mica Mick Schumacher amb Haas, que ho comença a demostrar, o Red Bull ja sabem com és, hi ha molta gent que vol aquest seient d'Alfa Tauri, i o comença a treure resultats, o això costarà, eh? Això costarà.
19è, Oscar Piastri, què voleu que us digui, superat pel seu company d'equip Lando Norris, un pilot amb moltíssim talent, el qual també té Oscar Piastri, però és el seu primer any a la Fórmula 1 i només ha aconseguit guanyar a Logan Sargeant, que va amb desastre rere desastre. És a dir, Oscar Piastri jo crec que està amb un nivell molt més elevat del que ens està podent demostrar. De fet, a les setmanes que el McLaren ha funcionat, ha fet unes molt bones carreres. De fet, hem vist algun avançament a Lando Norris i tot, però quan el cotxe no va, no li demanis més. Vull dir, el cotxe està per fer un 19, no, entre 17 i 19, vull dir, no està permès el cotxe. Cursa regulint d'Òscar Piastri, sense ritme, sense la quali lamentable, sortia el tio 19, acabat 19, doncs, jo què sé, on no n'hi ha, d'on no n'hi ha, no enraja. I 20è Logan Sargeant. Aviam, el Williams no va bé, no va al top bé en cursa, però tens a Albon 14 i a Sargeant 20è. Logan Sargeant, amics, ha parat a la volta 2, val? A la volta 2, és a dir, la primera vegada que es passa per meta, el tio ha parat. Ha acabat el pneumàtic, el pneumàtic mig pel pneumàtic dur i fins al final. I allà està. Logan Sargeant està cometent moltes errades, moltíssimes, en quali, en cursa, i això a la Fórmula 1 es paga molt car. Sense ritme tot el cap de setmana, i la veritat és que l'estem veient, cada setmana surt el highlights d'accidents. Cada setmana surt el highlights d'accidents. Bueno, Logan Sargeant haurà de fer una passeta endavant, té una setmana ara per descansar i arribem al primer triplet de l'any, que hi ha algun pilot que se li pot fer molt llarg. Aquest és el resum de l'1x1 de tots els pilots d'aquesta cursa del Gran Premi més cutre de l'any, el Gran Premi de Miami. Blue flag, blue flag, blue flag. Come on, the blue flag. Bandera blava, perquè ens prenem les coses tranquil·lament. Escolta'ns després de cada Gran Premi a YouTube i a Spotify. Vinga, i arriba el moment on que sempre vosaltres podeu opinar. Recordeu que sempre publico aquest tuit després de la cursa o a Discord també. També recordeu que si voleu participar en aquesta secció podeu fer-ho a la caixeta de comentaris de YouTube o també de Spotify dient la vostra estrella, estrellat, sorpresa o espectacle del Gran Premi, perquè m'agrada saber què en penseu vosaltres, perquè clar, jo us foto aquí una xapa descomunal explicant-vos la meva vida respecte al Gran Premi de Fórmula 1, però després igual vaig super errat. Per tant, va, anem a llegir una mica de comentaris. Aviam, Scout1992 diu que l'estrella Max, estrellat McLaren, sorpresa George Russell i l'espectacle del primer stint de Max Verstappen. AnaPR94 diu estrella Verstappen, estrellat Leclerc, fotia la becaina, com he fet jo, sorpresa Magnussen, espectacle horrible, el que s'han muntat als Estats Units per presentar els pilots, perquè la cursa ha estat soporífera. Jo, la veritat és que jo discrepo bastant, eh? A mi la cursa m'ha semblat la més entretinguda de l'any. La més entretinguda de l'any, m'ha semblat. Però vaja, gustos colors, suposo. Sergio /F1 diu estrella Max Verstappen, estrellat Charles Leclerc, sorpresa Haas, espectacle Alonso conduint una mà i mirant les pantalles. Haas, sorpresa, jo no us ho compro gaire, no us... estic avui fotent el dit, eh? Haas tampoc em sembla gran sorpresa, la sorpresa és la P4, bueno, però és deguda a una bandera vermella, vull dir, sorprenent que estigui allà, sí, però tampoc crec que Haas hagi estat molt bé durant tot el cap de setmana, i de fet us diré que les estratègies m'han semblat dolentíssimes de Haas, però el cotxe està bé, i jo crec que s'està demostrant, el que passa és que no s'està materialitzant, però fa setmanes que el cotxe funciona bastant, bastant bé. Estrellat Leclerc, bueno, jo crec que no ha fet una mala cursa, ha minimitzat danys, no crec que sigui una mala cursa. Adriaro, va, diu Max, és l'estrella, ja no el mouré més d'aquí tota la temporada, crec. Estrellat Leclerc i Hamilton per les paranoies que tenen amb el cotxe. Russell és la sorpresa perquè apareix del no-res per superar a Sainz, i espectacle la música de la presentació dels pilots, que anaven amb violins i tot això. Poc show durant la cursa. Doncs a mi m'ha agradat, hòstia. A mi m'ha agradat. I jo us he dit, la cursa de Hamilton em sembla un carreron, eh? Però bueno. Clotojan diu l'estrella Max Verstappen, estrellat Pirelli, la Fórmula 1, sorpresa Haas, espectacle n'hi ha hagut, hòstia, doncs igual hem vist una cursa diferent, però jo l'he trobat superentretinguda, però si hi ha hagut full avançament, igual és la cursa que hi ha hagut més avançaments, en revolt,
Jo juraria que és la cursa que hi ha hagut. Això ho hauré de buscar. Però jo juraria que ha sigut la cursa amb més avançaments que hi ha hagut. I no en DRS. Que el tema del DRS algun dia obriré el meló, eh? Però... us he de dir que cada vegada m'agrada menys el DRS. Escrit queda. I algun dia obro el meló de per què ens hauríem de començar a plantejar el del DRS. Però això ja és un altre dia. Sergi Díaz, 94, diu: estrella Max, estrellat Pirelli, les seves tries per fer curses avorridíssimes, sorpresa Haas aguantant, espectacle la Radius d'Alonso. Ewarn diu: estrella Max Verstappen, estrellat Pirelli, sorpresa un Haas lluitant amb un Ferrari, això ha sigut increïble, espectacle Alonso mirant les pantalles a 200 per hora, o 300, potser. Jordi Jiménez diu: l'estrella Max Verstappen, estrellat Lance Stroll, sorpresa Haas i ningú abandonament, completament d'acord, no hi ha hagut ni una bandera groga, i espectacle Fernando Alonso. Cristian Martini diu: estrella Max, estrellat Checo i Sainz, sorpresa Hamilton i espectacle Magnussen. Estic completament d'acord amb la sorpresa Hamilton. Suposo que en positiu, perquè a mi m'ha semblat una molt bona cursa. Marc Monclús, per exemple, diu: l'estrella Max, és que tothom diu Max, vale? Vull dir, a partir d'ara no dic l'estrella. Estrellat McLaren, sorpresa Hulkenberg arribi... que Hulkenberg arribés als U30 abans que els Red Bulls. Això és veritat. Això és completament cert. Hulkenberg estava rodant molt, molt, molt ràpid el primer stint, però el segon ha sigut dolentíssim. O sigui, tot el que havia guanyat el primer stint després ho ha fet fatal. Espectacle que les batalles protagonitzades pels Alpine al davant. És veritat que han tingut bastant bones lluites. Lorenzo Kumba diu: estrella Verstappen, estrellat Sainz, sorpresa Alonso veient la tele, i l'espectacle al pre i post GP. Hòstia, doncs a mi no m'ha agradat gens. Bueno... a Lorenzo, quan escolti el meu podcast, s'enfadarà, eh? Perquè me'ls he carregat fortíssim, eh? Bueno, tu què ets? Team Norman o Team Lorenzo? No ho sé. Què us ha semblat? No, és que donem-me la vostra opinió. A mi m'agrada llegir-vos, perquè igual sóc jo, que sóc molt exigent i aquestes coses, jo què sé. Martinaua diu: estrella Verstappen, estrellat Leclerc, sorpresa Haas, espectacle dels dos Red Bulls per posició de debò, necessitem més d'això. Completament d'acord, però no sé si ho veurem gaire. El Tortugo Veloz d'estrella Verstappen, estrellat Leclerc, sorpresa Russell... Per què molta gent diu que l'ha estrellat Leclerc? Però si ha fet una molt bona cursa. El cotxe està per això, eh? No està per gaire més. El dolent és el primer stint, però la cursa en general no és d'estrellat, eh? Vaja, al meu entendre, al meu entendre. Isra Puebla, per exemple, diu: estrellat pneumàtics durs, quina aberració, sorpresa McLaren, quin pas enrere. Jo crec que mai han fet el pas endavant, eh? El que passa és que va ser un miratge lo d'Austràlia. Per exemple, va, sorpresa Gasly Magnussen, estrellat McLaren, diu el Jordi, i espectacle a la passada de Russell a Sainz, boníssim. El Herrero diu, per exemple, estrellat Leclerc, sorpresa Haas, espectacle Alonso. El Krustachiov, el Roger diu: estrella Verstappen, estrellat Pirelli, sorpresa negativa Ferrari, espectacle Russell. És que el de Pirelli algun dia ens ho hem de començar a mirar, eh? El tema del pneumàtic, vull dir, és criminal. Marc Vilamu diu: l'estrella Max Verstappen, estrellat Checo, no estrellat però oportunitat perduda, sorpresa Russell i espectacle Magnussen defensant-se de Leclerc. Que ja sabeu, doncs, que això ho publico al meu Twitter i vosaltres podeu respondre amb les vostres opinions. Per exemple, també a Discord tenim el Charlins, que diu: estrella Verstappen, estrellat Leclerc, sorpresa Hamilton i espectacle Fernando Alonso. Per part meva, l'estrella és Max Verstappen és l'estrella, l'estrellat al Gran Premi de Miami, per la intro i el post, els he trobat horteres i cutres. I no he obert el meló de les cheerleaders, que jo pensava que era una època, hi ha una etapa que teníem tancada. És lamentable, allà palmeros, mentre els pilots surten. Això era una època, això ja ho teníem superat a la Fórmula 1, amigues i amics. Això ho teníem superat ja, això ho havíem superat. I venen aquí els americans a tornar-ho a implementar. No, no i no. Floreros aguantant els números allà a les sortides... No, és horrible, molt horrible. I és d'uns altres èpoques, això. Mai més, sisplau. Mai més. Per tant, l'estrellat, el Gran Premi de Miami, que em sembla que és cutríssim. Cutríssim, tot allò que fan.
La sorpresa, segurament esperava que estigués la gent una miqueta més a prop, una miqueta més a prop de Red Bull. És veritat que tampoc, no sé per què, però confiava una miqueta més això. Segurament la sorpresa és una mica com Hamilton s'ha reposat de tot plegat. I l'espectacle, per mi, la lluita entre Magnussen i Leclerc ha sigut boníssima, ha durat moltes voltes, i la veritat és que ha sigut de les poques lluites que hem vist en tot l'any on s'estaven constantment avançant. És a dir, normalment és un avançament i m'escapo. I aquí era, m'avances, t'avanço. M'avances, t'avanço. I així diverses vegades. I després s'han separat amb el pit lane i després han tornat a estar a prop i s'han seguit avançant. M'ha agradat moltíssim aquesta lluita i tant de bo en tinguem moltíssimes més. Come on, blue flag! Otherwise I get stuck. Estàs escoltant Bandera Blava, el podcast de Fórmula 1 en català. Bona, amigues i amics, si heu arribat fins aquí i esteu escoltant Spotify, per exemple, doncs podeu donar les 5 estrelles, o 4, o 3, o 2, o 1 estrella, perquè valorar el podcast sempre ajuda moltíssim. Per exemple, si esteu a YouTube, doncs també podeu donar un fort like i comentar als comentaris, doncs, què us ha semblat aquest Gran Premi de Miami, sí, què en penseu dels pneumàtics Pirelli, què en penseu del pre, us ha agradat, no us ha agradat, esteu amb mi, no esteu amb mi, m'agradarà llegir-vos els comentaris. I a més, creieu que Checo Pérez podrà lluitar aquest Mundial o veieu un domini absolut de Max Verstappen? No sé, tot això, als comentaris ho podeu explicar i jo us llegeixo sempre. Amigues i amics, això és tot després del Gran Premi de Miami. Ens veiem en 15 dies a Imola, Gran Premi de l'Emília-Romanya. Mític circuit d'Imola, un circuit que sempre porta emocions fortes, on per exemple el 2021 vam viure una grandíssima cursa i espero que així sigui. Per fi, la Fórmula 1 torna a Europa. Per fi. I no hi haurà presentacions rares. Per fi. Segales i segals, deixeu-vos passar. Que teniu bandera blava, que esteu aquí amb la parsimònia i tot plegat. Deixeu-vos passar. Apa, salut. Blue flag, blue flag, blue flag. Come on, blue flag. Otherwise I get stuck. Come on, the blue flag. Bandera blava. Parlem de Fórmula 1 amb la parsimònia d'un doblat. Escolta'ns després de cada Gran Premi a YouTube i a Spotify.